Amunt! Vinga! El dia que senti parlar mal de les dones, Sí, tens... no en Us recordareu. trucarem perquè digueu alguna cosa a favor. A mi m'agradeu totes, quasi. Quasi. Posa, posa, no! N'hi ha que es diuen totes menys la seva. Menys mal. Aquest és el problema. Amunt, amunt. Joan, tens que fer un canal d'humor, tio. Vinga. Amunt. Vinga, amunt. Més. Més. Una mica més. Vale. I ara al darrere. Moment. Bueno, si tens mal a la cama. Espera. Dos, va. Espera un moment. Poso sense apretar com abans. Vale? Bueno,